altra discussió quins han de ser els dos festius de l'any que ve, és a dir, per aquestes dates la Generalitat ens demana doncs, que ens pronunciem sobre aquest tema. Es dona que l'any que ve el dia de la Mare de Déu del Turó, el 8 de setembre, doncs, cau en dissabte, aquest seria un dels festius que proposaríem, i com que nosaltres tenim un model de festes basats en 4 nits de festes seguides, doncs el que fem és proposar també el dilluns següent, el 10 de setembre, com a festiu, de tal manera que quedaria unes festes d'altura doncs, que començarien la nit del divendres 7 de setembre, seria el 8, el 9, el 10 i l'11 de setembre, que com saben és festiu. Hem passat aquesta proposta, doncs, com sempre fem, doncs, a diverses entitats, organitzacions, els grups municipals, i els que ens han respost afirmativament qui donen el vistiplau, a part de tots els grups municipals que formen part d'aquest consistori, són la Unió Intersectorial d'Empresaris de la Garrotxa, les Bartolot, els Almogàvers Garrotxins, la Penya Oàpix, l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa, Comissions Obreres, UGT, el Centre d'Iniciatives Turístiques, la Penya Marrinxos, el Cercle Euram, Rialles i l'Associació de Comerciants d'Olot. Totes aquestes entitats doncs, ens han fet arribar al seu vistiplau aquesta proposta. Moltes gràcies. Alguna intervenció? Sí, senyor Rubió. Molt petita. En aquest escandall d'entitats n'hi falten i ens agradaria doncs, que s'incorporessin en aquestes consultes, com poden ser doncs, la CNT o el col·lectiu Greda o l'Assemblea de Joves. Merci. Intervenció? No. Bé, tan sols dir que nosaltres ho enviem a totes les entitats. Aquestes són les que responen. Per tant, ho donaríem també per aprovat aquests dies i ho comunicarem a la Generalitat perquè figuri així en el calendari.